El ple de l'Ajuntament de Banyoles va donar llum verda aquest dilluns al vespre a l'acord de cessió d'una zona enjardinada privada molt propera al centre de la ciutat per convertir-la en un nou espai públic. L'acord del plenari preveu la cessió al consistori de la zona enjardinada exterior de la comunitat de propietaris de l'edifici Perpinyà-Guimerà, ubicada en un lateral de l'accés a la plaça Perpinyà. En els darrers temps, el consistori i la comunitat de propietaris de l'edifici han mantingut converses per tal que aquest espai situat a l'exterior de l'immoble passi a ser de titularitat municipal i l'Ajuntament pugui destinar l'espai lliure i fer-se càrrec del seu manteniment. L'alcalde Miquel Noguer agraïa l'esforç de tots els veïns i veïnes, ja que no ha estat un procés senzill. Això no ha estat gens fàcil perquè, esclar, això era una part de propietat de cada pis, des d'aquí a l'Àngel Guimerà fins al darrere, no? I, per tant, ho han hagut d'aprovar totes les comunitats, després, ara haurem de modificar el tant per cent de tots els habitatges en el, diguem, en el registre de la propietat, etc. No? Per tant, això no ha estat una qüestió fàcil. Sabeu que havíem parlat vegades de que això ho estàvem parlant amb ells, no? Amb aquest acord, l'Ajuntament de Banyoles passa a tenir la titularitat d'aquesta zona enjardinada, que és de 425 metres quadrats, i podrà fer-ne el manteniment i, sobretot, arranjar-la. El projecte amb el qual s'està treballant contempla una reordenació i millora no només de la zona verda, sinó de tota la plaça en general, millorant els accessos i reubicant, per exemple, la zona de contenidors. A descentrar una mica més aquella zona, que perquè descentrarem també tota la plaça Perpinyà i que en definitiva ha de ser un espai verd també, doncs, un espai verd més de la ciutat i que això també doncs comportarà aquesta millora, no? D'altra banda, el ple d'aquest dilluns també va aprovar la revisió del padró municipal de Banyoles, que 1 de gener del 2023 era de 20.506 habitants.